40 alumnes, la totalitat de les places, han assistit al 5è curs de didàctica de la llengua com a idioma estranger. De l'interès per aquest seminari, part de la culpa la té l'elecció dels diferents ponents i també dels bons resultats que obtenen molts dels que hi han pres part a l'hora de trobar feina després. La cloenda, celebrada en les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella, va anar a càrrec de la regidora de Cultura, Maria Rallo, i el director de l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut Ramon Llull, Andreu Bosch, i la presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va haver de marxar per qüestions personals un poc abans de l'acte. La regidora de Cultura, Maria Rallo, va agrair que les institucions que promouen aquest curs s'hagin decidit per la nostra localitat, així com el suport que la xarxa Vives en organitzar diverses activitats en aquest any del 600 aniversari de les Converses de Morella. La regidora va parlar de la situació de la llengua a la Comunitat Valenciana, el retall en les línies de valencià i els conflictes del govern amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, acudint a Joan Fuster per al tancament del seu Parlament. En el que l'última jugada de la consellera català ha sigut pretendre conflictivitzar el valencià a l'escola, després de la supressió d'un bon grapat de línies en la nostra llengua. El valencià és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar i de culte folclore. I no. Aquí hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua. O recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Des de l'Institut Ramon Llull es mostraven satisfets per al desenvolupament del curs i manifestaven que no es poden oferir més places perquè es tracta de poder formar bé aquells que després volen dedicar-se a la docència, que d'alguna manera seran els ambaixadors de la nostra llengua a tot arreu. Respecte a la polèmica que el govern valencià manté amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a causa de la definició de valencià del diccionari impulsat per aquesta institució, Bosch confirma que és de total sintonia i suport. Les relacions són d'una absoluta normalitat. Per tant, és el que toca i és el que sempre hauria d'haver estat normal. Dins d'aquest àmbit de la normalitat, naturalment nosaltres ens solidaritzem perfectament amb els objectius fundacionals de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que són els que en aquests moments està defensant el seu president i tota la seva junta directiva al capdavant i tots els acadèmics que en formen part. Creiem que les institucions acadèmiques han de poder treballar en un clima científic, amb un clima de serenitat i que institucions acadèmiques d'aquesta naturalesa no poden estar sotmeses a pressions externes i menys tampoc a pressions polítiques que obeeixen a raons més aviat de tipus ideològic. Actualment, 150 universitats del món ofereixen estudis de català. En aquest curs, alguns dels professors venien d'universitats del territori, altres oferien la seva experiència en universitats estrangeres. Hi ha molta demanda, no? Bàsicament nosaltres treballem a la llengua i amb la cultura, no? I sobretot treballem amb la cultura des d'un punt de vista de diàleg, no? La cultura catalana pot explicar molts fenòmens, no? Que són molt actuals, no? En la contemporaneïtat europea o mundial, no? Aleshores nosaltres treballem, no? Aquest diàleg de la cultura catalana i per tant és un diàleg que és obert, no? A la resta de cultures, no? Que es pont amb la resta de cultures, no? I per tant pensem, no? I els estudiants pensen, no? Que aquesta realitat catalana pot explicar molts fenòmens, no? amb els quals ells estan molt compromesos. Però realment s'interessen, una per la qüestió, jo et parlo des d'Anglaterra, no? Perquè ells també han viscut el fenomen, no? Amb Escòcia, no? I han vist en Catalunya, no? Doncs un parangó, no? I una manera de trobar-se ells també. No? Però també interessa perquè Catalunya pot explicar molts fenòmens culturals, no? Que estan passant actualment a Europa, no? Com et deia, i per tant entendre què és el que està passant, no? A nivell cultural i a nivell polític a Catalunya, no? Pot explicar també una realitat que és molt més, podem dir, paneuropea. No? L'ànima de les persones és feta de paraules i una societat com la valenciana que té l'oportunitat d'enriquir l'ànima amb les paraules d'una llengua pròpia com és la del valencià, però amb una altra llengua cooficial com és l'espanyol i amb una societat multilingüe amb tantes llengües, crec que no és sinó un espai d'oportunitats, no? Un espai d'oportunitats que hem de saber estimar en la mesura que mereix i que hem de saber també vendre internacionalment aportant la nostra veu singular en la complexa sinfonia de la humanitat. I una mica d'això es tractava en un curs com este, on estem formant els ambaixadors no solament de la llengua dels valencians, sinó també de la pròpia cultura i la nostra manera singular i intransferible de viure i veure l'existència, que no és poca cosa. La relació de la xarxa Vives d'universitats i la ciutat de Morella es va encetar fins i tot abans de la seva constitució
ja que va ser aquesta la localitat on va néixer. En el seu 20è aniversari, la xarxa Vives d'Universitats continuarà amb la seva aposta per Morella com a seu de les seues trobades i ja ha planificat 2 noves jornades dins dels actes de l'aniversari. Així, entre el 13 i el 16 de novembre tindrà lloc la jornada Fòrum Vives de Consells d'Estudiants de la xarxa Vives d'Universitats i els dies 4 i 5 de desembre la jornada Fòrum Vives sobre la igualtat de gènere de la xarxa Vives d'Universitats.